Doncs sí, no, llavors una cosa que a mi, diguéssim, o jo hi veig en la teva obra, en la teva poesia, que hi ha com un sentiment, bueno, de fet és el que has explicat una mica, no?, d'alienació a causa del brogit de la vida moderna, de tot aquest corren amunt i avall, i el materialisme i tot això, i llavors hi ha com sempre una intenció d'allunyar-se, de fugir, de sortir de tot aquest cercle, no? Sí, el que passa que a mi el que m'ha passat sempre és que jo no acabo d'entendre res d'aquest món. Ja. No entenc, o sigui, per què les coses funcionen com estan funcionant, no? Em quedo com al·lucinat, no?, veient com va tot. Llavors l'escriptura és una mica una estira i afluixa, una confrontació amb això, no?, un diàleg, i intentant, en certa manera, comprendre el que està passant, el que passa al meu entorn immediat, em refereixo, no en el gran món, diguem, sinó en el petit món, que de fet tot és el mateix, no? Sí, sí. I llavors això que dius de fugida, jo penso que el problema no és tant... Potser alguna cosa que havia escrit al començament, hi havia la idea del món rural com un paradís contraposat a la ciutat, que per ser és bastant verdaguerià això. Però jo després, en aquest moment, estic molt lluny de pensar això. El problema és la ment humana. El problema és la ment humana, no? Tot està molt bé i tot està molt malament, depèn la teva perspectiva. Clar. Sí. Va. Però... Aviam... jo aquí tenia pensada una pregunta que pot ser una collonada, que és... Bueno, o que a mi se m'acut de pensar que potser en aquest rebuig d'aquesta realitat, en fi, que hem de reconèixer que és molt decebedora, doncs hi ha com una nostàlgia d'una Arcàdia perduda, del paradís perdut de la infantesa, no? Per exemple, tu la teva infantesa la tens... No la tinc gens idealitzada. No la tens idealitzada. Jo vaig estar intern amb uns capellans. Esclar, ja. Bueno, sí, ja... 7 o 8 anys, més aviat va ser una cosa una mica terrorífica. Sí, va ser... Potser perquè no vaig tenir un paradís infantil, potser per això... Clar, ja ho explicaves allà una mica l'Udus Perorum, sí. No? Però és com, quan vaig posar a escriure, perquè vaig començar a escriure el cop l'any 85, una de les primeres coses que em va venir va ser totes les històries de l'internet. Clar. Que jo no hi havia pensat mai gaire. Pensava que era una cosa que no... Jo, de fet, no va ser un internat que em paguessin o que... No, era bastant respectuós. Dintre l'agobi de Los Hermanos i el anar en fila, els passadissos i aquelles permanències i aquells dormitoris de 500 llits, bueno, en fi, històries quasi de postguerra, no? Però el que m'he donat compte després és que no és tant el que va ser sinó el que no va ser, perquè vaig estar fent, em sembla que tenia dels 7 anys als 13 o així. Clar, que és una edat que jo veig els nanos, hosti, que corren per aquí, corren per allà, tenen les seves històries, i jo estava allà desfilant per aquests passadissos i les permanències de 4 hores allà de nit, me'n recordo. Una cosa una mica molt grisa, no? Llavors no ho tinc gens idealitzat, que va. Clar, doncs... Va. El que passa és que jo més aviat ho veig en aquesta solució de les coses, als grans abismes que hi ha al món. Jo veig un problema que va més individual. Es pot arribar a estar en una perspectiva on totes les coses es concilin, malgrat tot el rerom que hi pugui haver, no? Tu pots estar... Depèn de les teves identificacions. Sí. Jo cada vegada estic més per un procés de despersonalització, i també amb l'escriptura.
És a dir, el problema és l'ego. El problema és l'ego. Si aconsegueixes diluir, dissoldre, doncs les coses, tot està al seu lloc. Cert. Sí. I en aquest sentit, aquestes peces, jo tinc una personalitat. No és com... Jo sento com... Això i, bueno, dic, vale. Això ho vaig escriure no sé quan, no? Però és com si ho hagués escrit un altre. Sí. L'única diferència és que sé més coses del que hi ha aquí, no? És com que veus des de vestidors o la veus des de platja. Clar. Molt bé, aquest llibre. Sí, home, té una... També Com a objecte, doncs, té una presència i... el llibre com a objecte, no? Tocar-lo. Sí, ara que els llibres ja cada vegada començaran a ser més... Sí, però jo pensava, imagina que això fos només una realitat virtual. Sí, A mi em faltaria això de, hosti, veure-ho, tocar-ho, olorar-ho, no? No sé quina olor fa. clar, deu ser bastant neutre d'olor, perquè... Jo coneixia un noi que per l'olor sabia dir quin llibre estava llegint. Pot ser, Una rata de biblioteca. Sí. pot ser. Sí, home, està clar. Quan els Això tens... és el capital. Sí. Clar, cada llibre, segons on hagi estat, doncs va acumulant unes... El que passa que aquests que portem ara aquí, la mercaderia que t'he passat, aquesta en principi no l'en distingiria un de l'altre, no seria capaç de distingir-ho. Ara, quan aquells han començat a voltar i tot, i cada un d'ells tindrà la seva pròpia olor. Els perfums de dones que s'han llegit. Sí, home, És molt blanc, això, aquest paper, sí, és Deu paper... ser Bueno, és paper d'aquest normal. Clar, no és el paper... Els que editeu teniu Aviam, molta gamma de tonalitats de paper, no? depèn. En el meu cas, jo faig servir el paper que em va bé perquè, clar, el tipus de màquines que faig servir jo, que són impressores làser o això, o d'aquestes petites, segons quin paper s'hi enganxa i no va bé. Llavors necessito un paper d'una determinada textura i em limita una mica, però per altra part, clar, també el paper pensa que esclar, en impressió de llibres a vegades es fa servir paper de molt baixa qualitat, fins i tot en llibres d'una certa, en fi, ja d'un cert nivell, però clar, és paper, el que passa que clar, miren d'estalviar en això, no és paper com aquest, aquest sí que és paper. Això és un paper que... Això és paper. Que aguantarà Sí. els segles dels segles. Sí. Potser aguantarà més el paper que la tinta, bueno, però... Aquí la tinta no se'n va, no? No. Home, aviam, segur que si ha d'aguantar temps, o sigui, 1000 anys, doncs el paper encara hi serà, però la impressió pot ser que s'hagi esborrat. Si es conserva, és a dir, això conservat en òptimes condicions aguantarà més el paper que la tinta, això segur. Però clar, estem parlant de... Home, unes quantes generacions ja ho podran llegir tranquil·lament, Bueno. Doncs sí. És el llibre. Ara esperem que el públic li faci la seva, o sigui, li faci el pes. Tot això, bueno, allò que dèiem, no ho sé. I llavors, tens pensat de fer algun recital aviat o què? Com a lectura de... Sí, bueno, jo tinc un projecte que és amb en Marc Egea, tenim un muntatge que es diu Bavariol, que són unes peces, algunes meves i alguna d'algun trobador. És un espectacle que té una part central que es diu un poema que es diu Bavariol, que està basat en un poema de Guillem de Poitiers. Sí. I llavors en Marc canta algun tros, canta el poema original, i després hi ha un poema meu molt llarg que és com una tornada d'allò que també va intervenint. Bueno, és un espectacle muntat amb música, amb algunes cançons, algun recitat d'ell també.
I poemes bàsicament del llibre 22 poemes, principalment. Va. Un espectacle que vam fer a la Poesia dels Parcs, al Montnegre vam fer. I estem pendents a veure si ho podem fer més, no? I també pensava, a partir d'aquest llibre, fer un espectacle que es podria dir monòlegs, o es podria dir orgia nomenal. Potser fer-lo sencer. Després hi ha un que havia recitat molt, que és El gat, per exemple, aquí. És un poema que fa molts anys havia recitat. Potser agafar-ne 3. Potser combinar-ho amb algú que en faci un altre. No sé. Això és un projecte que em sembla que és el que faré de seguida. I teníem també el Cantat de taula, parlant de projectes, que era un àpat cantat que ha funcionat amb unes quantes actuacions i que està molt bé, sí. El problema que té és que per muntar-los necessita muntar tot un dinar, necessita reunir almenys 50 o 60 persones en un restaurant, és una cosa complicada de muntar. Ostres. I llavors hi ha una sèrie de cançons, hi ha uns cantants allà, hi ha en Manent, el Marc Egea, l'Anna Subirana també actuava, i llavors és com un ritual una mica irònic sobre els menjars. Hi ha un menú, hi ha la sopa de peix, quan entra la sopa hi ha tota una ambientació i una cançó sobre la sopa de peix. Després hi ha el pollastre pagès, hi ha intervenció, és un menjar, la gent menja, però llavors en determinats moments hi ha la intervenció musical, amb lletres meves. Sí. També recito algun poema, tot un muntatge, que si podem el tornem a fer, i si no ja no el farem més. Clar, és complicat això. L'hem fet 5 vegades. Sí. No sé. Ostres, jo ara m'està venint son, potser faré una mica la migdiada. Home, sí, jo encara estic aquí. No sé, estàs encara una mica clapat, no? Sí. És que ara a aquesta hora, després de dinar, és quan... Allò... Bueno, jo m'estiro una estona. Vale, pues va. Vaig a fer la migdiada. Aquí sota l'ombra del Vertaquer. Tot va de cap per avall i per passar, i acabes